Jo he guanyat les eleccions municipals avall, sí. Em trec la majoria de confiança de la ciutat, a tots els barris, a totes les taules electorals de la ciutat hem guanyat, per tant, doncs, això també és una de les transversalitats. Ja ho dèiem durant aquests dies, que l'escenari doncs, obria doncs, la possibilitat de fer pactes, de nous pactes i nous consensos, que per això durant aquest mandat doncs, hem treballat d'aquesta manera, amb aquesta línia, doncs, amb la voluntat d'arribar a amplis acords a nivell de la ciutat, i ara que ens tocarà és parlar amb tots els partits polítics, a veure la voluntat que tenen a l'hora de sumar per Valls, a l'hora de fer donar una estabilitat a l'hora del govern. En tot cas, ara parlem amb forces polítiques, nosaltres hem dit que respectaríem la força més votada, hem guanyat clarament la Convergència i les eleccions municipals aquí a Valls, i aleshores nosaltres el que hem de fer és parlar amb tots els partits polítics a l'hora de trobar l'estabilitat com a govern.